Agrair la invitació que se'm va fer per compartir aquesta taula de debat d'un tema que a mi sí que la veritat és que m'agrada, aquest de la resolució alternativa de litigis. Jo m'ocupo més de la vessant de l'arbitratge, però també tinc sensibilitat per la mediació i sobretot perquè en l'àmbit del consum, que és el que li falta a Junta Arbitral de Consum de Catalunya, realment la mediació es revela com una eina important quan a l'èxit de la resolució dels litigis. El tema de la resolució de conflictes en matèria de consum té, de fet, el seu ancoratge en la Constitució. En l'article 51 de la Constitució, quan dintre dels principis de l'ordenació econòmica, diu en un moment determinat que els poders públics garantiran la defensa dels consumidors i usuaris, i aquí ve lo de l'arbitratge i la mediació, diu, i els protegiran amb procediments eficaços, la seguretat, la salut i els legítims interessos econòmics. Clar, la Constitució és de l'any 78 i fins a l'any 84, que va sorgir la primera llei general de defensa de consumidors i usuaris, la llei estatal, no es torna a parlar de cap d'aquests procediments. I allà, en aquella llei del 84, l'article 31, ja deia que s'havia d'articular un sistema arbitral que, sin formalidades especiales, deia, atienda y resuelva con carácter vinculante y ejecutivo para ambas partes las quejas o reclamaciones de los consumidores y usuarios. Any 84. Encara ens vam haver d'esperar 9 anys fins al 93 per tenir el primer decret que regulava el sistema arbitral de consum. En aquell decret de l'any 93, que era una norma molt, molt breu, tenia només 14 articles i establia només, doncs, bueno, més que un procés, sí que s'havia un procediment, però era unes pautes, unes indicacions, perquè després es va veure que a la pràctica sorgien molts interrogants. En allà no es regulava la mediació, sinó que només s'esmentava i deia que sempre s'havia d'intentar la mediació per tal que les parts resolessin el problema. Passa el temps, tenim el 2007 un text refós de la Llei General de Defensa de Consumidors i Usuaris. En aquell moment es va considerar necessari fer un altre decret de regulació del sistema arbitral de consum, molt més complex, des del meu punt de vista de vegades excessivament complex, o sigui, ens vam passar, que això ja acostuma a succeir, ens quedem curts, després ens passem de frenada i espero que la propera norma ja ens centrarem en el punt mig, que és on està la virtut. Actualment dic que hi ha coses que són excessivament farragoses i que han introduït, o sigui, s'han saltat això de les formalidades especials, doncs sí que ens en posen algunes que no tenen massa sentit. Per tant, jo espero que es trobi el punt d'equilibri. El cas és que el sistema arbitral, en aquest decret del 2008 de regulació del sistema arbitral de consum, aquí sí, en aquest cas, que es parla de la mediació. Tampoc no s'introdueix cap procediment, perquè a més hi hauria un conflicte competencial, però sí que es diu que si no consta que les parts hagin fet una mediació prèvia a l'inici del procediment arbitral, en seu del procediment arbitral encara s'intentarà una mediació per tal de que siguin les parts, per tal que siguin les parts les que arribin a solucionar el conflicte. I encara hi ha més enllà, fins i tot cap al final del procediment d'arbitratge, encara torna a preveure la possibilitat que, com que ha passat el temps i potser de vegades les coses s'han anat calmant, que en el moment en què ja estigui designat l'òrgan arbitral i les parts fins i tot estiguin fent ja l'acte d'audiència, que és l'últim tràmit abans de dictar l'aude, encara sigui possible que les parts es posin d'acord. Però aleshores, com que hi ha designació de l'òrgan arbitral, la decisió s'adoptarà en forma de laude i s'anomena, en aquest cas, li hem posat el nom de laude conciliatori. És un nom que ens hem tret de la màniga, perquè en realitat és un laude al que s'arriba per acord de les parts. I bueno, ens va agradar el nom de conciliatori. De fet, o sigui, sempre hi ha present aquesta idea que siguin les parts les que s'acabin posant d'acord per resoldre el conflicte. Des de l'any 2014,
A Catalunya sí que hi ha un decret, com que tenim competències legislatives assumides en matèria de consum i en matèria de resolució de conflictes per mediació, no així per l'arbitratge, que és una competència estatal i aquí no hi podem entrar. Des de l'any 2014 sí que hi ha un decret que regula la mediació en matèria de conflictes de consum i ara s'està preparant la norma de desplegament que es refereix a la formació, o sigui, més específicament a aspectes com la formació, si s'introdueix alguna mena de cost, etc. Això encara s'està elaborant. I aquest decret del 2014 el que sí que fa és fer la transposició de la directiva de què abans parlava el José María, que és la directiva 11-2013, que és la de resolució alternativa de litigis. I aquí es transposen tots aquests principis que, sobre els quals s'acomoda la mediació, s'ha d'acomodar la mediació, en particular la de consum, que és la directiva és el que es refereix a la resolució alternativa de litigis en matèria de consum, on s'estableixen, entre altres coses, doncs, aquests principis de legalitat, de transparència, quant a tota la informació, d'equitat, identificat en aquest cas equitat com el fet que les parts disposin d'igualtat d'oportunitats. Es parla també dels requisits que han de reunir les persones que es dediquen a la resolució alternativa de litigis. Per tant, independència, imparcialitat, neutralitat en el cas de la mediació. És a dir, tot allò que ja està establert en abast general, però concretat el que és l'àmbit del consum. És cert que aquesta directiva, i enllaço ara amb aquest marc, perquè, bueno, crec que hi ha coses que s'han de tenir en compte. La directiva no parla només de mediació i d'arbitratge. El que passa és que nosaltres són bàsicament els dos sistemes que més coneixem i en l'àmbit del consum els que es fan servir des de l'administració són mediació i arbitratge. Però és veritat que existeixen altres figures i en l'àmbit del consum figures amb un paper molt important. Una d'aquestes figures serien els anomenats defensors del client, que clar, aquests no tenen res a veure amb l'administració, sinó que els defensors són figures que depenen, o sigui, en principi són imparcials, però estan pagats pel propi empresari que els posa a l'abast de les parts. De manera que en aquests casos, clar, aquesta independència doncs està una mica qüestionada. És per això que els defensors del client, la normativa que els regula, acostumen a ser més normatives internes, ja posa que la resolució és vinculant per l'empresa, en cas de que li sigui desfavorable, però no ho pot ser mai pel consumidor, de manera que es preserva totes les altres vies de resolució de litigis que sí que la decisió sigui presa amb independència i imparcialitat. Després existeixen també figures de caràcter purament administratiu i això no deixa de sorprendre i és una cosa que ara exposaré i que també llançaré aquí en el debat. Hi ha, sobre la que està més implementada, és la del sector de les telecomunicacions, a través de la Secretaria d'Estat, la SETSI, la Secretaria d'Estat de Telecomunicacions i Societat de la Informació. Doncs bé, la Llei General de Telecomunicacions, ja l'anterior del 2003 i ara la del 2014, i continua fent referència, parla d'un organisme administratiu de resolució extrajudicial de litigis. I a part de que es fa un lío amb els conceptes de consumidor, persona jurídica, persona física, que acaba impedint que qualsevol persona jurídica, encara que no tingui afany de lucre, pugui anar a aquell sistema, bueno, fa una barreja, no? Jo identifico persona jurídica amb empresa i persona física amb persona no empresària, o sigui, ni autònoms no sabem on paren. Bé, en aquest cas, diu que es pot recórrer a la resolució extrajudicial de litigis en matèria de telecomunicacions de la Secretaria d'Estat i que la resolució que adopta la Secretaria d'Estat posa fi a la via administrativa, de manera que les parts poden interposar un recurs en via contenciosa administrativa. Clar, aquí tenim el resultat quin és, que és un problema de naturalesa civil, perquè
fa referència al compliment o incompliment d'un contracte o a les condicions contractuals que va oferir l'empresa de telecomunicacions i que després doncs, no li ha aplicat al consumidor, que com la Secretaria d'Estat de Telecomunicacions digui que el consumidor no té raó, li està dient això posa fi a la via administrativa i se'n va a la via contenciosa. Jo, el director general, després també li llenço a veure si ens pot aportar alguna mica de llum, perquè jo no entenc que un conflicte purament de naturalesa civil hagi d'acabar al contenciós administratiu. Per tant, i això a més condueix a equivocar a les persones, perquè es pensen, com seria l'habitual, no m'han donat la raó, bueno, s'ha acabat aquest procediment administratiu i ara me'n vaig a interposar una sol·licitud d'arbitratge de consum. Ens hem trobat amb una sentència de l'Audiència Provincial de Madrid quan era la que resolia les accions d'anul·lació dels laudes arbitrals, en què es va succeir un cas així, al consumidor no se li va donar la raó a la SETSI i va presentar una sol·licitud d'arbitratge de consum davant de l'òrgan de la Comunitat de Madrid. A la Comunitat de Madrid, l'equivalent a la nostra Junta Arbitral, va considerar que podia entrar i va dictar un laude de sentit absolutament contrari al de la SETSI. I la companyia de telecomunicacions va interposar el recurs d'anul·lació del laude i el va guanyar, perquè l'Audiència Provincial de Madrid parlava de efecto de quasi cosa juzgada, o sigui, similar al de la cosa juzgada, el procedimiento es como un arbitraje y sobre la base del quasi y el como va declarar la nulitat del laude. O sigui que el conflicte es pot plantejar. Nosaltres el que fem és, si hi ha resolució de la SETSI, no admetem a tràmit d'arbitratge de consum, perquè en realitat li pots ocasionar un perjudici al consumidor si, o a l'empresa, no? Si li dius que sí, després acaba sent el laude impugnat. Pues per prudència nosaltres no ho admetem. Que es vol arriscar anar a un tribunal civil, que hi vagi, però que és qui té el poder decisori i la via jurisdiccional molt més que l'arbitratge. Per tant, totes aquestes normes de la directiva, de la directiva 11/2013, tenen un abast, o sigui, quan el desplegament legislatiu, tenen un abast molt més ampli que el que seria estrictament la mediació i l'arbitratge de consum. Bé, dir també que, bueno, ara ho comentàvem prenent el cafè, que el projecte de llei que es troba actualment en el Congrés dels Diputats i que efectivament hi ha hagut força esmenes plantejades, sostreu determinades matèries de la possibilitat que siguin objecte de mediació o arbitratge de consum, o per exemple tot allò que faria referència als serveis financers. O sigui, si ara estigués en vigor aquesta llei, nosaltres no podríem haver fet els 42.000 laudes que vam fer de preferents en 2 anys, que suposo que també van buidar una mica els tribunals i van donar satisfacció a nombroses persones. També volen sostreure tot allò que fa referència al transport aeri, amb el pretext de que l'aplicació d'un reglament europeu, el que regula la cancel·lació de vols, overbooking, endarreriments, allò té competència un organisme que és la AEST, que és l'Associació Espanyola de Transport Aeri i que depèn del Ministeri de Foment. Però hi ha altres qüestions que tenen a veure amb el transport aeri que no serien només aplicació d'aquest reglament, volen sostreure, no sé què acabarà passant. I després establia, però jo crec que això ho eliminaran perquè hi havia diverses esmenes en aquest sentit, establia uns imports mínims i uns imports màxims pels quals es podia plantejar la reclamació. Crec que per sota era menys de 30 euros i per sobre només de 10.000 euros. Això jo crec que al final ho eliminen. Em sembla que és considerar que el consum és d'escassa quantia i deixa sense satisfacció supòsits que en realitat l'haurien de tenir. Per exemple, ara no, per la crisi, però se suposa que això es posarà en marxa una altra vegada sense
esperem tornar a caure en una bombolla immobiliària, però en el moment en què hi havia tantíssima proliferació de construcció, vam arribar a tenir a la Junta Arbitral de Consum, fins i tot, un òrgan arbitral especialitat en temes de defectes de construcció. I, clar, els imports sovint superaven els 10.000 euros. Si ens posen un topall, doncs tot allò ja queda fora d'aquesta possibilitat. Bé, a veure com acaba, perquè ara ja està a punt de... Bueno, ja s'ha tancat el termini de presentació d'esmenes, o sigui que això ja ha d'estar a punt de sorgir. Bé, quan a... Ui, perdó. Quan aquest és el procediment en si de mediació i d'arbitratge, el procediment de mediació no difereix de qualsevol altre, en termes generals, el que sí és que la sessió informativa no hi seria, sinó que a la fase prèvia, abans d'iniciar-se el procediment de mediació, els serveis d'informació o bé de l'Agència Catalana del Consum o bé de les oficines municipals d'informació al consumidor, les OMICs, o bé des de les oficines comarcals d'informació al consumidor, perquè de vegades hi ha municipis que no tenen OMIC i sí que hi ha l'OSIC, allà ja se'ls informa de què és el procediment de mediació, què és el que comporta i fins i tot en determinats casos de la possibilitat després, en cas de no arribar a un acord, de poder passar a l'arbitratge de consum. Quant a l'efectivitat del paper, o sigui, de la mediació en matèria de conflictes de consum, he fet una comparativa, per exemple, entre les dades de l'any 2005 i les del 2015. Vaig pensar agafar una forquilla d'aquests 10 anys. A l'any 2005, a l'Agència Catalana de Consum, o sigui, que hi ha altres, després, bueno, hi ha altres organismes que fan mediació de consum, les OMICs en fan, les associacions de consumidors en fan. Van resoldre, a través de la mediació de l'Agència Catalana del Consum, es van resoldre a través de la mediació 2.395 casos d'un total de 6.821 reclamacions, és a dir, un 35%. L'any 2015 es van resoldre 7.756 reclamacions d'un total de 16.093. O sigui, les reclamacions en matèria de consum sí que van creixent any a any i sí que de la mateixa manera, i la veritat és que en l'època de crisi, permeti'm que ho digui, amb recursos sota mínims, recursos humans sota mínims, s'ha anat fent la feina i resolent, doncs, donant un servei, considero jo, força important. No? A l'any 2016, si un mira les xifres absolutes, han baixat una mica el nombre de casos resolts, però no és perquè no s'hagi fet la feina o perquè no hagin entrat en reclamacions, sinó perquè ja amb l'entrada en vigor del decret que regula la mediació a consum de l'any 14 s'estableix un principi, com si diguéssim, de competència territorial, que en aquelles municipis que tinguin oficina municipal d'informació al consumidor es deriven les reclamacions, encara que entrin a través de l'Agència Catalana, es deriven per una qüestió d'aproximar, diríem, el servei al ciutadà. Es deriven a l'oficina municipal corresponent. Bé, quan la reclamació no té al final sortida a través, no s'arriba a un acord a través de la mediació de consum, encara a través de l'administració i d'aquest procediment, que actualment és absolutament gratuït per les parts, llevat de tot allò que els hi comporti la preparació de les proves, i ara hi entrarem, doncs encara es pot oferir l'arbitratge de consum. L'arbitratge de consum, que aquest sí que la regulació, com he dit, és estatal, en el cas de Catalunya hi ha actualment 8 juntes arbitrals municipals, o sigui, que depenen del propi ajuntament, que estarien a Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Badalona, Sabadell, Terrassa, Mataró, Vilafranca del Penedès i Lleida, i després hi ha la Junta Arbitral de Consum de Catalunya, que aquesta depèn de l'Agència Catalana de Consum. La Junta Arbitral de Consum de Catalunya es tenia presència, diríem, a Barcelona i a les delegacions territorials, a Tarragona, a Lleida, a Girona i a Terres de l'Ebre,
I després, de mica en mica, amb la intenció aquesta d'aproximar, diríem, el servei o la justícia al territori del ciutadà i que no fos el ciutadà el que hagués de baixar a Barcelona o des de les comarques de Girona, doncs a Girona, etc., s'han fet convenis de col·laboració amb 32 consells comarcals, de manera que l'arbitratge continua sent tot el procediment arbitral i els àrbitres continuen sent els de la Junta Arbitral de Consum de Catalunya, però són els àrbitres o bé els que es desplacen pel territori o bé, sempre que es pot, utilitzem mitjans audiovisuals o de comunicacions electròniques. Hem fet videoconferència i fins i tot de vegades en llocs on no tenen disponibilitat de videoconferència o l'han de llogar i els hi costa molt car, ja hem arribat a fer audiències arbitrals a través de Skype amb dos ordinadors. Aleshores, això què passa? Que normalment l'òrgan arbitral es troba el secretari de l'òrgan arbitral en el territori que sigui, doncs a Berga, posem per cas, allà va el consumidor i va l'empresa i la resta de l'òrgan arbitral estem a Barcelona o a Girona, depèn del lloc. I d'aquesta manera, doncs, no hi ha problema en la identificació de les parts, hi ha presència física simultània. Bé, considerem que és una manera, doncs, de facilitar l'accés a l'arbitratge. Hi ha dues característiques que m'agradaria destacar de l'arbitratge de consum. No explicarem ara tot el procediment, però sí que hi ha dues característiques o tres que em semblen interessants. La primera és la composició de l'òrgan, dels òrgans arbitrals. L'òrgan arbitral de consum pot ser o unipersonal, o sigui, un sol àrbitre, o tres àrbitres. Quan són tres àrbitres, començarem per aquesta segona via, la procedència dels àrbitres és diversa. N'hi ha un, el president, que sempre serà el que farà funcions de president, que haurà estat proposat per l'administració pública. I aquest president de l'òrgan arbitral ha de ser sempre llicenciat en dret. Aleshores, nosaltres, a la Junta Arbitral de Consum de Catalunya, els àrbitres proposats per l'administració, ara per ara, tots són professors de diferents universitats catalanes. I, a més, tenim també molts lletrats de la Generalitat que van demanar la compatibilitat, que van ser nomenats àrbitres quan havíem de fer els 42.000 laudes de participacions preferents, perquè, si no, hauria estat impossible de tirar-ho endavant. Val? I aleshores d'aquests, alguns encara han conservat el nomenament. Així es garanteix que sempre hi hagi un dels membres de l'òrgan arbitral que conegui l'ordenament jurídic, perquè això serà important pel que després diré. Un dels altres membres de l'òrgan arbitral està designat d'entre les persones que ens hagin proposat les diferents associacions de consumidors i usuaris. Fan una proposta, sempre s'ha d'adjuntar al currículum, s'ha de veure que hi hagi experiència en matèria de consum o en matèria de resolució de conflictes si han tingut contacte amb l'arbitratge. I l'altre ve designat pel sector empresarial, que poden ser de tipus genèric, la Cambra de Comerç, Foment de Treball, PIMEC, sector del món empresarial, o dels gremis o associacions d'empresaris. I també els mateixos requisits, no? Han d'acreditar una certa formació, que hagin fet algun curs en matèria de consum i de resolució de conflictes. I aleshores el president de la Junta Arbitral valora aquelles sol·licituds, aquelles propostes i acaba, doncs, designant o nomenant aquelles persones com a àrbitres. A partir d'aquell moment, la designació dels àrbitres per cada cas concret va per torn, diríem, per roda, per no cridar sempre els mateixos. I sí que és veritat que els àrbitres que ja tenen experiència, que ja porten anys fent arbitratges de consum, ja no els has d'explicar res. Quan entra un àrbitre nou, el primer que li has de dir, vostè
és imparcial, no defensa a l'empresa, o si és una associació de consumidors, no defensa els interessos dels consumidors, en fi, es fa tota una pedagogia que els hi quedi ben clar, perquè de vegades tenen dubtes. Si l'òrgan arbitral és unipersonal, aleshores l'àrbitre en principi sempre és el que va proposar l'administració, perquè, insisteixo, és la manera de garantir que algú coneix l'ordenament jurídic. Per què? Perquè la resolució dels arbitratges de consum, llevat que les parts demanin una altra cosa, es fa sobre la base de l'equitat. Però l'equitat sempre té com a límit la no vulneració de les normes imperatives que formen part de l'ordre públic, de manera que algú hi ha d'haver que conegui quines són les normes imperatives que en matèria de protecció dels consumidors n'hi ha i força. L'altra característica, aquesta era la segona, la de l'arbitratge en equitat, i la tercera característica és una fórmula que habilita la norma per facilitar la perfecció del conveni arbitral. És a dir, a més de la possibilitat que les parts vinguin amb un conveni arbitral pactat quan ja ha sorgit el conflicte, existeix la possibilitat que una empresa decideixi voluntàriament, òbviament, no pot ser d'una altra forma, decideixi fer el que s'anomena una oferta pública d'adhesió al sistema arbitral. Aquesta oferta pública d'adhesió és una declaració de voluntat unilateral que l'empresa formalitza per escrit i presenta davant de la Junta Arbitral que consideri convenient. I a partir d'aquell moment, si aquesta oferta és absoluta, és a dir, que no conté cap limitació, ens està dient l'empresa qualsevol conflicte que tingui qualsevol dels meus clients que sigui consumidor, és a dir, que adquireixi un producte o un servei per la seva utilitat personal o familiar, fora de l'àmbit de l'exercici de la seva professió, qualsevol conflicte que tingui un consumidor meu, jo admeto que sigui resolt a través d'un procediment arbitral de consum. Hi ha una modalitat que és l'oferta pública d'adhesió limitada, és a dir, que l'empresari digui sí, però per conflictes que no sobrepassin tal quantia, 600 euros, o sí, però només pel territori de Catalunya, perquè jo no em vull arriscar que em vagin venint reclamacions de tot arreu, o sí, però no per aquestes determinades matèries. I aleshores, quan això passa, hi ha un òrgan que té la seu a Madrid, que depèn del que abans era l'Instituto Nacional de Consumo, que ara es diu AECOSAN, que es diu Comisión de Juntas Arbitrales, que té una representació territorial, que és el que ha de decidir si admet o no aquestes limitacions. Per exemple, va haver-hi companyies telefòniques que van voler excloure de l'arbitratge les indemnitzacions per danys i perjudicis, i se'ls va dir que no. Que no ho podien fer. Quan, amb una Comissió Nacional de Juntes Arbitrales anterior, amb una de les operadores, que és Telefónica Fijo, sí que se li va admetre la limitació. Aleshores tenim aquesta, que no poden els consumidors reclamar indemnitzacions via arbitral, cosa que a mi em sembla indignant, perquè després posa que és un dels drets bàsics del consumidor, no sé com els hi van admetre, però la resta, inclosa Telefónica Mòbiles, que no se'ls hi va admetre la limitació. I com a penúltima cosa, m'agradaria parlar-vos també de xifres per dir-vos que, clar, l'arbitratge és voluntari i hi ha empreses que admeten una mediació però després no volen l'arbitratge de consum. Perquè, clar, diuen, bueno, és que potser per aquesta quantitat no em demandaran davant dels tribunals. Però, en canvi, si accepto l'arbitratge, igual doncs tinc un lau de condemnatori. No? L'any 2005, sobre el total de les 6.000 reclamacions, es van emetre 1.395 laudes. L'any 2015, 3.234 laudes sobre un total de les 16.000 reclamacions que vam rebre. O sigui, si sumem, és a dir, un 21%, que sumat al 40% de les mediacions, doncs es va donar com a resultat un 60% de reclamacions resoltes. La resta arxivades, o perquè no s'ha arribat a un acord per mediació o perquè no s'ha acceptat l'arbitratge de consum. Jo sí que
crec que la via de les ADR en matèria de consum és una via que realment cal explorar. També penso, com ha dit la Sílvia, que al ciutadà li falta coneixement. També s'han fet algunes campanyes per donar notícia, però jo crec que el desconeixement és tant que encara que s'expliqui no s'arriba a entendre què m'estan dient o què és el que m'estan oferint. La prova la tenim que molt sovint la gent quan arriba a queixar-se i no sap, o sigui, a l'agència o a les oficines municipals arriba i de vegades diu pues, que li obrin una inspecció o que la sancionin perquè jo ja no recuperaré aquests diners, i de vegades diu no, bueno, no se sap si el recuperarà o no, però que té unes vies com per poder-ho fer, sí. I després també tenim un altre problema que jo crec que ja no és només per la resolució de conflictes, i això també m'ho dona la meva experiència com a professora universitària, que és que a la gent li costa escoltar. Perquè tu de vegades els hi expliques les coses o arriben a l'OMIC de torn o arriben al servei d'informació i se'ls hi diu tal i que l'arbitratge el que representa i que vostè renuncia a la via judicial i que això és un... si l'altra part no compleix amb això pot anar vostè al jutge a demanar-li que l'obligui a complir, perquè no, ja no li dius que és un títol executiu, li expliques en què consisteix, i arriben el dia de l'audiència, els tens allà, i quan veuen que per com deriva el procediment pensen que no els hi donaràs la raó, diuen, bueno, pues, si això no em surt bé jo me'n vaig al jutjat, i aleshores li dius no, és que vostè ja no se'n pot anar al jutjat, bueno, excepte que impugni el laude perquè el consideri nul, però li costarà. Ah, no? I dius, però... I allà està explicat, a més, per escrit està explicat. I això és un altre problema i un altre debat. Moltes gràcies.